I si et digués que els teus orgasmes poden dependre d'un múscul que no saps ni on s'ubica? O que fer abdominals podria estar perjudicant en el teu plaer sexual? Això és El Sexy, el podcast de sexualitat, on parlem de tots aquests temes d'una forma planera, clara i sense tabús, i on aprenem a gaudir de la nostra sexualitat lliurement. Jo sóc la Maria Lara i estàs escoltant un nou capítol del Sexy. Comencem. Sex, sí. Digues sí a gaudir de la sexualitat lliurement. El podcast guanyador dels Premis ERA 2024 de Periodisme i Comunicació. Avui, precisament, parlem del sòl pelvià. Què és, doncs? El sòl pelvià és un múscul del qual mai ningú ens en parla, a no ser que tinguem un problema i haguem d'acudir a un especialista per tractar-lo. Aquest múscul pot canviar notablement la nostra forma d'actuar o la nostra forma de percebre el nostre plaer sexual quan tenim relacions i també la nostra vida quotidiana. Per parlar-ne de tot plegat, tenim avui als estudis a la Raquel Barrachina, que ella és entrenadora especialitzada en sòl pelvià. Encantada d'estar aquí. També ens acompanya la Isa Soliva, que ella en aquest cas és fisioterapeuta, especialitzada també en sòl pelvià. Benvingudes a les dues. Un plaer. Vull que comencem explicant què és el sòl pelvià, no? Perquè jo he introduït que és un múscul que ens pot afectar, no? En les nostres relacions sexuals, però si l'haguéssim de situar en algun lloc, no, jo feia així, perquè ja se n'està, però si l'haguéssim de situar en algun lloc, on el situaríem, quina és la seva funció i què és el sòl pelvià? El sòl pelvià és la musculatura que tanca la nostra cavitat abdominal i pèlvica per la part de sota i perquè ens entenguem una mica és la part de sota, tot el que acaba en la nostra pelvis. I aquest múscul és l'encarregat d'amortiguar totes les pressions que generem, com quan agafem pes o generem, per exemple, estornuts o tossim. És un múscul encarregat d'aguantar els nostres òrgans pèlvics, per tant, si no funciona correctament, comencen a haver alguns problemes, com per exemple les incontinències, que seria com el més típic de tots. Perfecte. Per què culturalment només es parla de sòl pelvià en dones i sobretot quan estan embarassades o quan ja han parit? Bueno, culturalment parlem més del sòl pelvià en les dones, jo crec perquè realment sí que patim més d'aquesta àrea del nostre cos, perquè al final és una estructura que és molt susceptible als canvis hormonals. I en aquest sentit les dones són com més fluctuants, no? I els homes són molt més plans. Llavors, com estem sotmeses a canvis, ja no només en grans moments de canvi hormonal, com poden ser la menàrquia, l'embaràs, el postpart o la menopàusia, sinó que cada mes, dins del cicle menstrual, segons la fase en la que estem, el sòl pelvià canvia les seves característiques i propietats. Per tant, jo crec que per això es parla més del sòl pelvià en la dona, perquè sí que en patim més que els homes, però els homes, evidentment, que tenen sòl pelvià. També hem d'entendre que tenim etapes de la nostra vida, com l'embaràs i el postpart, que són un xoc, canvien totalment l'estructura. Exacte. I això és un canvi molt gran que a vegades... I en un període molt curt de temps, clar. Sí. I després jo sempre dic també que les dones tenim un forat més, com aquí qui diu. Sí. Jo això ho explico un munt, que és com un tapís més foradat. Clar, si tu tens, jo sempre dic, tens una samarreta amb 2 forats i una samarreta amb 3 forats. Totalment. Si aquesta samarreta les tripes, exacte. Quina es trencarà abans? Quina és més estable. Exacte. Totalment. Doncs si la que té 3 forats li apliquem una força no ben controlada i no ben gestionada, serà molt més fàcil que es debiliti. Sí, totalment d'acord. Exacte. Llavors sempre hem d'entendre que en aquesta part les dones tenim una miqueta més de debilitat. Potser els homes tenen més probabilitats de tindre una hèrnia abdominal, una hèrnia de la lumbar, més que res perquè aquestes mateixes gestions que nosaltres no controlem bé deriven amb un sòl pèlvic amb problemes, amb ells potser els hi deriva amb una hèrnia. És a dir, si la pressió està mal gestionada, s'ha d'escapar per algun lloc. I en general acostuma a ser per l'eslabón més dèbil, no? Tal qual. És a dir, en les dones aquesta part sol ser el sòl pelvià i en els homes pot aparèixer una hèrnia discal, una hèrnia inguinal, una hèrnia umbilical. Però acaba escapant per algun lloc també. Sí. Vale. Parlàvem al principi de que el sòl pelvià és un múscul que directament pot influir en el nostre plaer sexual. Totalment. Quina és la relació? No? Perquè ara que ho he explicat que és el sòl pelvià, costa trobar-li la relació al sòl pelvià amb els orgasmes. Parlem d'aquesta relació que tenen.
Com estan vinculats? Diguem que el sòl pelvià té diverses capes musculars i en la seva capa més superficial, la seva capa més superficial està molt relacionada amb la funció sexual perquè són els músculs que intervenen en l'erecció del clítoris. D'acord. Vale? I que intervenen també en aquestes contraccions orgàsmiques i clar, si estan debilitats, això no es pot donar amb tanta facilitat. Així com perquè ho entenguin els que ens estan escoltant, si nosaltres ens imaginem que, per exemple, el sòl pèlvic pot estar debilitat, per exemple, en un postpart, per exemple, el conducte vaginal és un conducte que ha d'estar tancat i que quan nosaltres volem introduir alguna cosa, com per exemple un penis o un consolador, aquell conducte s'ha d'obrir. Si tenim un sòl pèlvic massa debilitat, aquell conducte està obert o no està totalment tancat. Per tant, ja de primeres, quan nosaltres introduïm algun objecte per generar plaer, tindrem menys plaer, perquè hi haurà menys fricció, menys sensibilitat. Exacte. En canvi, si és un sòl pèlvic que està més treballat, tenim més sensibilitat, vol dir que també hi ha més rang sanguini, doncs, evidentment, quan tinguem un orgasme o simplement abans d'arribar a l'orgasme, ja tindrem molt més plaer, perquè aquell sòl pèlvic està molt més actiu. Exacte, hi ha més sensibilitat. Exacte. Exacte, ens serà més fàcil arribar a l'orgasme també. Per una altra banda, si ens n'anem a totalment l'altre extrem, si aquell sòl pèlvic està massa tens, doncs aquell conducte potser ni s'obre. Clar, no està elàstic, apareix el dolor. No hi ha un bon... Ja relaciones la sexualitat amb algo negatiu perquè tu no ho estàs disfrutant. Exacte, això ho parlàvem fora de micròfons, no? El que passa amb les noies, amb els tampons, no? Per exemple. Quina és la nostra primera relació amb el tampó, no? Que al final és un objecte que nosaltres introduïm, no? Per... Pues quan tenim la regla, en mode de tapón, no? És un tipus de recollida de la menstruació que el Tampax, al final, penso que quan no has tingut cap relació sexual pot ser molt invasiu. I si no tens una persona al costat que t'acompanya en aquest procés... Exacte, totalment. I tal com ens ho... O sigui, és com fica-te'l i sembla molt fàcil. Ja està. I no ho és. Però penso que les primeres vegades que et fiques un Tampax és com molt crític. Bueno, no sé, com ho ha viscut cada persona. Exacte, no sé com vosaltres ho vau viure, però jo, per exemple, estava de campaments fora de casa i clar, eren campaments on es feia... En piscina o platja... Que no ho podies evitar de cap manera. I clar, tu truques a ta mare, que és la persona de referència, no? I ta mare et diu, pues, vés a comprar un Tampax i fica-te'l. Vale. A on? Claro. Com? I sí, quan? Sí, totalment. I quanta estona me'l deixa? I està el forat i com posar-te... I la inclinació... És tot, sí. És complicat. És una mica drama, la primera vegada. És un drama. Com a tot. Sí, jo millor la meva no l'explico. Perquè és semblant. Ho vaig aconseguir, però bueno, sí que és cert que... Però si jo crec que ja, per exemple, aquesta primera experiència amb el teu sòl pèlvic pot influir moltíssim en com tens després la teva relació amb tu mateixa, no? Quin plaer et dones a tu mateixa, si et coneixes, si no, i després, ja evidentment, si fiques una tercera persona, vull dir, el teu sòl pèlvic tu i una altra persona. Al teu cos, claro. Clar, quina diríeu que seria la relació ideal, no? El nostre primer contacte ideal que hauríem de tenir amb un tampó? Jo penso que va molt més abans de que t'arribi la menstruació. L'educació que tu... O sigui, jo la consciència corporal, no? El cos t'avisa. És a dir, primer surt el botó mamari, comença a sortir bé, el vell corporal... El cos t'està avisant que hi ha un canvi. Aquí penso que la teva persona de referència t'ha de començar a explicar els canvis que té el teu cos, què impliquen aquests canvis i que en algun moment arribarà la menstruació. No ha de ser una sorpresa. El dia que t'arribi la menstruació ha de ser un... Ah, d'acord, doncs mira, ja ho sabia, m'ha arribat la menstruació. Com he d'actuar? No he de preguntar en aquell moment com he d'actuar. Jo ja sé com he d'actuar, perquè m'ho han explicat. Vale, tu parles d'aquesta educació prèvia. O si més no, les opcions que tinc, no? També, una mica. Jo conec, per exemple, algunes professionals que els hi fan un paquetet de la menstruació i els hi expliquen a aquestes noies que no els hi ha arribat mai i el tenen a la motxilla. Llavors, el dia que a aquella noia li arribi la menstruació, està tranquil·la. Ja té allí el kit, ja sap el que ha de fer. Ha portat ja alguna vegada una compresa de tela, per exemple, que són més respectuoses. Ja l'ha portat dies previs perquè ja sabrà el que és, no vindrà de nou. O ho ha vist, si més no, ho ha tocat, ho ha explorat una mica, clar. Llavors és com diferent. Llavors no ho veus com un tabú, perquè, no sé vosaltres, però a l'escola, si te venia la regla, sembla que et passaves droga. No, i tant, totalment. Una mica com eliminar aquest tabú
i fer-ho com algo molt més quotidià, molt Bueno, I més després també hi ha una part, no, de tenir consciència de com són els teus genitals externs, de per on sortirà la regla, de com es produirà... Hi ha molta confusió amb això, no? Sí, totalment. Bueno, perquè realment no... Ningú ens ha dit, no, és que sortirà per aquí, o tens, no? Escolta, Maria, si ens haguéssim preguntat a nosaltres quan ens venia la regla, quants forats teníem? Sí, probablement probablement ni ho sabríem. No. Els nostres joves, sí, tal qual. saps? Si tornéssim enrere. Ara que, evidentment, ja ens coneixem, ens hem crescut i demés, sí, però falta que ens arribi més informació. I tot això després és important perquè en el sexe es veu reflexat inclús aquesta autoestima a l'hora de tindre relacions. Sí, o la vergonya, no?, a vegades, i tot és que sí. Jo penso que sí, que va molt lligat al tema de la consciència corporal. Perquè per disfrutar has d'estar segura de tu mateixa. Clar. I t'has de conèixer. I saber el que t'agrada i el que no t'agrada, també, no? Exacte. I hi ha la part, sempre parlem, no?, que hi ha la part corporal, però hi ha la part mental, que és la més important, no? Clar, és que la ment és molt important en el moment del sexe. Més que en els homes, totalment. Sí. Les dones són molt mentals en aquest sentit. Sí. Exacte. No sé, això surt una mica de guió, però hi ha alguna relació psicològica amb el nostre... en ser conscients del nostre sòl pelvià? Totalment. Les emocions tenen molt a veure amb el nostre sòl pèlvic. De fet, jo hi ha dones que els dic, és que no podem solucionar un sòl pèlvic si no solucionem altres coses. No, evidentment. Partim de que quan nosaltres ens sentim o som d'una manera, ja ens posicionem. La nostra postura ja és d'una manera. O amagades, o una postura molt retraïda, etc. Tot això, per exemple, la postura, és una de les coses que més afecten el sòl pelvià. Si a més li afegim que estem en un procés d'estrès, que no l'estem gestionant bé, doncs apretem molt la mandíbula, no dormim bé, tota la relació de mandíbula... Vaig amb el cul tot el dia, i això és així. I és una que jo em trobo molt a la consulta en el sentit de que, clar, jo amb la teràpia manual, amb la radiofreqüència, amb les coses, treballo, no?, aquest excés de to, però si la dona al seu dia a dia no canvia certes coses, una mica aprèn a gestionar aquest estrès o aprèn a adonar-se'n de que va tot el dia amb la musculatura activada, no serveix de res. La feina com la Laïssa, com la meva, és un parche si no s'arregla la causa. És un parche si tu no et fas conscient del que et passa i prens mesures per a millorar-ho. Totalment d'acord. Perquè tu com a fisioterapeuta, especialitzada en sòl pelvià, quins són els tractaments que tu fas habitualment? És a dir, quines són les problemàtiques que habitualment te trobes a consulta? Perquè ella ho tracta més, no? Tu estàs més enfocada en l'entrenament postpart i pre, no? Sí, o qualsevol problema de sòl pèlvic que pugui haver. Al final és una cosa que treballem conjunta. Ella, diguéssim, em valora i treballa a nivell manual i amb el problema, per exemple, si hi ha un excés de to i ella ho vol treballar al gimnàs, no hi ha manera en què ella sàpigui, o sigui, no hi ha una manera... Jo no et fico la mà. Exacte, no fique la mà per saber si realment estàs relaxant o estàs contraient. No té una manera exacta de poder veure si està realitzant bé realment el feedback el té ella. Sí, perquè ella serà la que realment podrà valorar si estàs activant, o inclús si estàs activant o no estàs activant, perquè jo en un gimnàs, jo veig si tu estàs activant un bíceps, perquè t'estàs movent. Exactament, un quàdriceps. Però jo te dic, fes una contracció de sòl pèlvic. Jo des de fora puc veure moltes coses, però hi ha coses que se m'escapen. Però no pot veure el rang de moviment que té aquella contracció, no pot veure si està acabant de relaxar del tot. O mira, l'altre dia, una pacient que tenim en conjunt, doncs ella activava, però se deixava d'activar la zona més profunda de nivell de transvers. Clar, jo veia que quan ella activava, doncs sí, activava l'abdomen, l'acompanyava, etc. Però clar, no sé fins en quin punt de nivell intern està activant. Per això és on entres músculs, tu. Exacte. Perquè jo tinc l'ecògraf, la teràpia manual, vull dir, jo faig una exploració intracavitària com podria fer una llevadora o un ginecòleg i allà valoro amb certs tests de força i amb la imatge que veig a l'ecografia, que és diferent a la que fa el ginecòleg, perquè la meva és transperineal, o sigui, jo només veig com els músculs treballen a nivell funcional, doncs puc veure com està de base aquell perineu. I aquí jo crec que és una cosa superimportant. O sigui, quina diferència hi ha entre un gine i una fisio? Exacte. O sigui, aquesta pregunta... És que és una valoració completament diferent. Penso que s'ha de tindre. I és que un gine, al final, et valora els teus òrgans pèlvics, perquè al final són els que a ell li interessen, no? Si t'has de quedar embarassada, si no, com estan els ovaris, etc. Si l'ovari està bé, si la trompa comunica correctament. Però ella te mirarà els músculs.
te mirarà com estan aguantats jo no et puc aquests dir dos si tu òrgans. tens un mioma a l'úter. No sóc la persona que ha de Clar. diagnosticar Clar, això. aquí ha d'entrar Però et puc la dir ginecòloga. que dins de les capes aquestes musculars que hem parlat del sòl pelvià, doncs jo puc dissociar una mica si estan treballant bé, doncs, jo què sé, els músculs de la uretra, els músculs més de sosteniment dels òrgans o els músculs de la part anal, que al final també hi ha molta disfunció de sòl pelvià vinculada amb aquesta part. Vull dir, està bé perquè jo li dono molta informació per a que quan ella doni les consignes al gimnàs les pugui donar amb molt més criteri. Avui m'han fet una pregunta i penso que és molt interessant. En quina edat seria el millor per anar a fer una valoració de sòl pèlvic, no? És una molt bona pregunta. És una molt bona pregunta. I jo li he dit... O fa falta que et passi alguna cosa Clar, per anar a fer una Hi valoració ha de d'haver una sòl part de pèlvic? prevenció, entenc, no? Totalment. Igual sí. que anem de tant en quant a fer-nos una revisió Totalment, ginecològica. Totalment, sí. O una citologia. Exacte. I mira, aquesta pregunta li llanço a la Isa, no? No és el mateix una noia que, per exemple, porta 10 anys fent gimnàstica artística i té 14 anys i comença a tindre alguns Alguna símptomes pèrdua d'orina. Alguna pèrdua d'orina Sí, o... que n'hi ha, Això així. val? O una noia que ha entrenat lo típic multiesports, una mica de tot, vida saludable i que no té té cap 16 anys i no té cap Claro. símptoma. És diferent, Claro, no? potser a la de Clar, 14, al final, amb 14 s'haurà de per valorar. exemple, també, una altra cosa que sempre estem parlant d'esports, però jo que sé, una nena que al conservatori ha tocat el saxo, la Uau. trompeta, Que és instruments bufar, de vent, que està bufant Uau, sense claro. gestionar correctament aquestes Totalment, pressions, cert. tota aquesta pressió se li va cap al sòl pelvià i ningú li està dient que és un factor Sí. de risc per a que a la llarga, O inclús, o mira, no tan llarga, li totalment, o aparegui... inclús vaig tindre un cas d'una noia que, per exemple, ella havia tingut moltes males digestions durant molt temps en la seva vida adolescent, doncs perquè no li trobaven el que tenia, etc. Doncs totes aquestes inflamacions abdominals al final li van generar un problema de sòl pèlvic. Total. I ella no havia estat mare. O sigui, vull dir, hem de també normalitzar el fet de no per ser mare has de tindre problemes de sòl pèlvic No? i no per no haver estat mare mai pot ser que no el teu tinguis sòl pelvià problemes. està perfecte. Exacte. O pacient respiratori, per exemple, què passa amb aquesta gent que tus constantment, que s'ha de sonar constantment? Tots són esforços que repercuteixen O la gent que no al respira. sòl pelvià. Sí, o aquesta bueno, gent que això és el pa de cada dia. Perquè estem avui. estressats, perquè al final Clar. el nostre diafragma és el múscul de les emocions. Si aquest múscul no funciona correctament, jo sempre dic que hem de valorar que tenim el diafragma i tenim el nostre sòl pèlvic. Si un no funciona correctament, l'altre acabarà sent un dany Totalment. col·lateral. És a dir, hem de Clar, llavors- deixar de veure el sòl pelvià com una estructura que treballa de manera individual al nostre cos. Clar, no, perquè tots els casos que esteu mencionant, ostres, hauríem d'anar tots a... Realment, no? Realment, que tothom anem sí. a fer... Hauríem d'anar tots a Realment, fer-nos sí. una Tothom revisió, va perquè... al gine no? a fer-se una valoració Claro. anual, no? Exacte. Per què no hem d'anar, no cal l'anual, potser si no tens No. problemes de sòl pèlvic, però almenys als 16-18 anys, Total. per què no a fer-se una valoració de sòl pèlvic de coneixença, de com estàs, de De tot donar això. 4 recomanacions per Totalment. prevenir que a la Totalment. llarga apareguin problemes. Tenint en compte que ens volem enfocar sobretot a un perfil més jove, Sí? vosaltres treballeu dia a dia amb pacients, no? En el cas de les persones més joves, hem parlat d'aquesta noia, no?, que feia gimnàstica rítmica Sí. i que tenia, no?, aquestes... bueno, que podia tenir conseqüències, no? Al final és I tant. un esport d'impacte. i de I que gestió no- de I de pressions gestió dura. abdominal. Clar, Sí. llavors, quin perfil identificaríem? És a dir, com ens comunicaríem directament amb els joves per dir-los, no, és que potser hauries d'anar a fer-te una revisió al fisio, no? Bueno, probablement On està el límit? És a dir, perquè ell ha parlat, doncs ens hauríem de fer una revisió als 16, als 18 i... no? home, doncs si jo ja estic en etapa fèrtil de fa uns anys, estic practicant un esport d'impacte o un esport que impliqui, jo què sé, a vegades, jo què sé, halterofília, Sí, d'altes càrregues o d'altes d'impacte càrregues, que exacte. generi No té per què ser pressió només de- impacte, que generi una alta pressió a nivell abdominal. I a sobre ja he iniciat la meva vida sexual, que ara tots sabem que cada cop no? És abans. És abans, doncs estaria bé que cap als 16 vinguessin a fer-se una revisió. O 16, 18... Pues igual que quan bàsica- vas a la primera sí, vegada quan al vas gine. a la primera vegada al Que a la gine. primera vegada del gine moltes vegades vas amb aquesta edat. 14, Sí. 16... Sí, el que passa que, almenys parlo des de la meva experiència personal,
ens passa el mateix, no? Que anem al gine perquè necessitem anar al gine, no per prevenció. Sí, No, realment. moltes vegades. La prevenció està totalment oblidada. Llavors, sí. ostres, aquesta tasca de prevenció, no? Pues el tema de la menstruació, ostres, pues en comptes d'ensenyar-li a aquesta persona a ficar-se en una compresa quan ja ha tingut la regla, per què no fas aquesta prevenció i li fas una educació I la prèvia? prevenció total seria ja que les dones estiguéssim educades en que si fem esport d'impacte o esport d'alta càrrega, és a dir, no és que sigui dolent fer aquestes coses, el problema és que no hem estat educades en fer el treball complementari Exacte. per contrarrestar tots aquests excessos de pressió. Avui parlava amb una companya i ens han fet una pregunta, no? Que quin esport és dolent o si tu diries algun exercici que l'evitaries i tal i tal. I jo li he dit, jo no sóc una persona en la que m'agradi vetar o eliminar o prohibir algun exercici o alguna pràctica esportiva perquè penso que s'ha de viure. Home, totalment. Però has d'acompanyar o has de complementar, per exemple, si tu fas crossfit, que pot ser un exercici en el que, a part d'impacte, pot haver altes càrregues i gestió de les pressions. I molta velocitat i és com... Doncs en aquests casos potser hauràs de fer una part complementària que potser fent un pilates potser no hauries de gestionar. O fent el teu treball d'estabilitat de core, d'activació de gluti, de tal, ja ho soluciones. Vull dir, cada cas I aprendre a és un fer món. les coses amb la tècnica correcta, que això també és És que jo crec bàsic que el principal i molt comença en important. que en l'educació hauria de... O sigui, jo encara L'educació flipo... física, Jo encara flipo... no? L'educació física, parlem-ne d'això. Jo encara flipo Obre que aquest meló. amb una educació física no ens ensenyin a respirar. No. O sigui, a veure, ningú sap fer sentadilles, vale, partim d'aquí. No, és que això és un temazo realment, eh? Ens podríem ensenyar a fer sentadilles i ens podrien ensenyar que quan fem un esforç hem d'exhalar per protegir, per activar la nostra faixa abdominal, perquè ens evitaríem moltes més hèrnies quan som grans, per exemple, a nivell ja general. Ja si parlem de sòl pèlvic, doncs, evidentment ens evitaríem també molts problemes si ens ensenyessin a respirar. Mira, jo tota la vida havia jugat a vòlei. Vòlei, que és impacte, zero. O sigui, zero menció ni zero treball complementari. Bueno, a veure, partim que quan jo vaig estudiar la carrera el sòl pèlvic no existia, ¿vale? De cap tipus. Però és que jo Ara sí. Però jo Ara crec sí. que ara tampoc, no? Bueno, sí, ara una miqueta més. Clubs, una mica. Sí, però... ara jo crec que sí. Però Sobretot costa. en l'entorn esportiu, jo crec que ara Però potser de més grans ja, o què? O ja de petites? En educació infantil Sí, generalment en educació no. infantil Bueno, i juvenil, vull te dir, diria... en extraescolars? No. No. No, al estic parlant a nivell rendiment professional. sí. Al rendiment sí. Al rendiment sí. Al rendiment sí, però a les bases No. Bueno, a les bases falten moltes coses. Sí. Falten moltes coses. Falten moltes Doncs, coses. noies, se'ns ha acabat el temps. Vale. Hem parlat, no?, de què és el sòl pelvià. Jo crec que hem donat alguns tips molt clars de què és, com mantenir-lo sa, com ens pot perjudicar. Gràcies per venir. Ha Gràcies estat a un tu. plaer. A vosaltres dir-vos que si us heu sentit identificades amb alguna de les coses que hem parlat tant amb la Raquel com la Isa, deixeu-nos un comentari, seguiu-nos per més informació i res, ens veiem en el proper capítol. Fins la propera.